La vaca Connie. El gosset mandrós. El sol havia sortit i brillava radiant sobre els boscos i els camps. La Connie havia anat a veure els seus amics, els senglars Paddy i Pearl, i s'havien posat a jugar a pilota. Els tres amics s'ho estaven passant molt bé. Quan li va tocar a la Connie, va xutar la pilota tan fort que va desaparèixer entre els arbres. Ostres, no, ara sí que em sap greu. No la volia xutar tan fort, la pilota. Tan bé que ens ho passàvem. No passa res, dona. Ja jugarem a una altra cosa. Aniré a buscar en Patch a veure si vol jugar amb nosaltres. No l'he vist en tot el matí. On creieu que pot ser? No en tinc ni idea. Aquest matí nosaltres tampoc l'hem vist. La Connie va anar a buscar en Patch. Sabia que li encantava jugar i trobava estrany que no els hagués anat a veure. Aleshores va veure una cosa que es movia entre els arbustos. Hola, Connie, estic content de veure't. Hola, Patch. Justament et buscava. Què hi feies als arbustos? Doncs mira, dormia. És fantàstic passar-se el dia jaient sense fer res. M'encanta. T'he vingut a buscar perquè em pensava que voldria jugar amb mi. No, gràcies. M'estimo més dormir una estoneta més. Si de cas ja jugarem demà. Molt bé, doncs, fins demà. A reveure, ja jugarem demà, Adéu. Aquell vespre, la Connie se'n va anar al llit ben d'hora i va dormir amb el pare i la mare a la seva caseta. L'endemà es va llevar de bon matí i va anar a veure el seu amic Patch. Bon dia, Patch. Vols que anem a jugar avui? Bon dia, Connie. És que ara no em ve de gust jugar. No passa res. Podem anar a collir maduixes, si vols. Maduixes? Ui, no, que les maduixeres són molt lluny i ens haurem de fer un tip de caminar. M'estimo més quedar-me aquí i jeure una estona més. Tinc el jaç tan calentó i tan còmode. Oh, trobo que t'has tornat molt mandrós últimament. Aleshores va arribar la tortuga dormilega. Hola! Hola, bon dia, dormilega. Què hi fas per aquí? Doncs mira, resulta que havia quedat amb en Wally perquè m'ajudés a collir fruita per sopar, però ara no el trobo enlloc. Oh, caram, on es deu haver ficat en Wally? Tranquil, en Patch i jo te'l trobarem de seguida. Els dos amics van deixar en dormilega i van anar buscant Wally. Van caminar i caminar fins que van arribar al peu de les muntanyes. Però en Patch estava tan cansat que va relliscar les roques. La Connie va anar corrents a veure si havia pres mal. Què ha passat? T'has fet mal? No, no és res, no pateixis. El que passa és que no estic gens en forma. Esclar, no m'estranya gens ni mica, perquè fa molt que no fas gens d'exercici. Sí, tens raó, m'he tornat molt mandrós. Hola! Què hi feu per aquestes muntanyes? Hola, Belinda, hem vingut a buscar el nostre amic Wally. Doncs no l'hi he vist a les muntanyes, però com que avui fa tanta calor, em penso que deu haver anat a la riba del riu. Si tireu corrent avall, segur que el trobareu. Sí, ben pensat. Moltes gràcies. Adéu, ja ens veurem. I la Connie i en Patch van anar baixant pel riu, observant tots els animals que jugaven al seu voltant. Va, home, que és per avui. Camines molt a poc. Sí, ja vinc. Vaig tan de pressa com puc.
A en Patch li costava molt seguir la Connie. I de cop i volta... Ostres, quina pega! Mira, ja he tornat a caure! Ai, aquest Patch. Saps per què et passa això? Per no fer gens d'exercici. Com que no estàs en forma, et canses de seguida. La Connie i en Patch no van veure en Wally vora el riu i van decidir anar-lo a buscar al bosc. Busquem-lo ensumant! Sí, esclar, ben pensat. Ostres, m'he cansat molt de tant ensumar. Ja no em queden forces per fer ni una passa més. Em sembla que m'estiraré una estona aquí. Em sap greu, però hauràs de continuar buscant en Wally sense mi. Estic molt cansat i he de reposar. Però llavors... Hola, parella! Wally, ets aquí! On t'havies ficat? En Dormilega et buscava perquè havies d'anar a collir fruita. És justament el que he fet. Au, vinga, seguiu-me. Pel camí, en Wally va explicar als seus dos amics que havia anat a collir fruita per en Dormilega. L'havia deixat a l'ombra perquè es conservés ben fresca. Oh, molt bé, Wally. En Dormilega estarà molt content quan li portis tota aquesta fruita per sopar. Sabeu què? Ja li portaré jo. No vull perdre més temps dormint i fent el mandra. M'estimo més ajudar els amics. La Connie va estar molt contenta perquè, gràcies a en Wally i en Patch, en Dormilega per fi tindria la fruita. Aquell vespre, la Connie se'n va anar a dormir molt satisfeta. En Patch havia après que és molt important estar en forma i que és fantàstic ajudar els amics. Bona nit, Connie.